Ja té nom, però encara no està urbanitzada. Ara la plaça de Dolors Piera, un interior d'illa del barri del Parc i la Llacuna del Poble Nou, s'ha convertit en el magatzem de les obres del carrer de Pere IV. Hay un tráfico constante de camiones y durante el horario de trabajo, pues, bueno, molestias de ruido y polvo en casa. Nadie nos avisó de que iban a usar esta zona como almacén. Tots aquests camions que entren i surten porten formigó, porten tot l'asfalt que hi havia i llavors el trituren. Clar, és això, és una piconadora constant. L'Ajuntament preveu que el 2019 aquest espai sigui una zona verda de més de 8.000 metres quadrats. Abans, però, han de finalitzar els treballs al carrer de Pere IV, unes obres que haurien d'acabar pels vols del maig d'aquest 2017. Serà aleshores quan començaran les obres d'un edifici d'habitatges protegits i quan podran començar també a urbanitzar la plaça. Quan l'obra ja porti uns mesos, es podrà començar a iniciar els processos de millora i urbanització de Dolors Piera, que lògicament es completarà quan ja es completi la construcció dels habitatges. El solar hi havia les cotxeres de la Companyia General d'Autobusos. Encara es conserva l'edifici d'oficines de propietat municipal. El consistori ha de decidir també quin ús tindran al futur.